fa, Un, dos, tres, aplausos! Crosses preparades? Corre! Arriba estar! Crosses Vull, vull! Holy. Nau preparat? Nau dins? Quina ràbia que aquest cabron descarregarà un 4 un castell d'ull abans que jo, Ulles dins? Crosses dins? Ja vostè veu així bastant del costat. Primers vents? Vale. Sí, està menjant. Ulles del 4. Ulles del 3. T'han trencat la camisa, tio. On venien les mans, Serres, a veure. Jaume. Deu saber, 10 pilars.